Doncs estic davant d'una pantalla que està registrant la meva activitat elèctrica cerebral. Això ho fa un aparell que es diu Neuroscan, que de fet és un aparell electrofisiològic, que el que fa és això, registrar l'activitat elèctrica cerebral. Són diferents parts. Una la tenim aquí, que és el software, que està registrant tota aquesta activitat, però també tenim aquesta part d'aquí, que és molt important, és l'amplificador, perquè aquesta activitat del cervell que volem detectar és tan petita que no la podem observar, a no ser que no l'amplifiquem, que és el que fa aquest aparell. L'amplificador, i després també hi ha una altra part que està aquí darrere, que no la veieu, està aquí dintre, que és una pantalla que genera estímuls. Estímuls que sabem que provoquen certes zones, sempre les mateixes zones, que és el que nosaltres utilitzarem per investigar. Què ens interessa investigar? Processos psicològics. I les zones no són res més que índex d'aquests processos psicològics. Molt bé, per poder fer aquest registre es necessita un cas que té uns electrodes que capten l'activitat elèctrica que surt del crani. I és aquest cas, aquesta activitat que capta aquests electrodes passa a través de l'amplificador fins cap a la pantalla on s'està registrant l'activitat i a partir de la qual, a través de tota una sèrie de manipulacions, podem arribar a treure la ona, que és l'índex dels processos cognitius que ens interessa estudiar. D'activitat electrocerebral hi ha de dos tipus. Hi ha una que és, que tot, de fet tot es basa amb la electroencefalografia. El que passa és que el que nosaltres utilitzem principalment és una modalitat que s'anomena potencials evocats. Els potencials evocats és un sistema que el que fa és que registra l'activitat elèctrica però d'estímuls concrets. Estímuls concrets que sabem que generen certes ones. De fet, això és una electroencefalografia. Són les ones que està generant el meu cervell espontàniament. Bueno, i també es veu com, per exemple, ara ho veureu. Ara ho veuràs, veus? Si ara tancaré els ulls. Veus com s'ha vist?